pegar. Hemos plegado. Hemos plegado. Más plegado, plegado. Yo digo, yo me lo voy, chica. Chico, me agarra. Vale. Como ya sabes, tío. Eso no puede ser. Hacemos en YouTube, pero vamos. Como el vídeo de quieta. En el aire. ¿Qué aire? Aire, digo. Pero ahora es clavar, lo puedes clavar en la bolsa. Apreneu a fer això. I ara doblem, així no enrotlla ell. Ves, quan jo no sàpia, pues mira el vídeo, saps? I ja sé. Això ho té que fer una persona. Ale, va, hazlo, va lo millor. Clavar en el sac, corre. Això entra perfecte. S'agafa la bolsa Home, és de lògica. i intenta clavar. El primer intent sempre el sol. No és fàcil, no és fàcil. És nivell experto. Va, tira-li. Tutorial, però... Ja avançant a poc a poc. Però després no hay problema. És que a mi s'obre. Si està entrant! És que entra. Ai, ai! Ja està pràcticament presa. Vamos! Dentro! Dentro! Ja està dins. Ja està dins, no, ja està entrant. Ara vaig jo i ho trac. I de repente... Ai, ai, ves, lo que passa és que a mi s'ho fora. Sí, xurro fora. Estava entrant, estava entrant. Comença el... Comença el problema. No he pegat. Comença el problema. Però va, que s'acaba. Bueno, son las cosas del directe. Esto es reventar, chaval, corre que s'acaba. M'ha plato. Bueno, i això con el aspecto diu pues... Però clavant-ho dins, saps? Va, tireu-li. No, no comencem. No, però... Vuelta a empezar. Hasta que s'acabe, saps? Jo no sé. Tienes que aprender a llevar el aire de ahí. Així no queda més aire ahí que fora. Ara li llevem el aire. Ah, hay que llevar el aire. Una altra volta. Però si puc presentar, diré, home. Está aspirando. Ah. Ya la doble. Una persona. Ara el sol. Clar, que sempre les dos, al final. I com no, també n'hi ha aire. Aire, no sé qué pasa ahí, una bombolla. Ja, Vale, va, ara va lo bé. Ara va lo bo. Ara va lo bo. Ara és la bona. Ara és la bona, va. Aire, lleva el aire. Vale, va, apretem, apretem. Una, dos, tres. Ara està entrant ja. Ara s'està entrant, saps? Ya está, ya está. Ya está, ya está ahí. Se agota la energía. S'agota el tema mòbil, que no és igual. Ahí está. Está bien ya. Tira, tira, tira. Así. Ahí, ahí. Torna bien del programa, eh? No, no, esto está controlado. Pero sí. Parece gol. El xupa ella ja. No, que sé. No puede, ya tú. Mira, tot mig fora, ja. Ya está. Clar, que està. Hasta que no ho claven no sé què parar-ho. Carlos, está ahí. Tú ahora tienes para con la presión. Vale, Carlos, A YouTube, eh? Ya que tienes sincronización. mira, està tot fora, macho. Ya está ahí. Ja està. Ya está. La forma que se... Però, per què va la càmera, que La si no forma sé. exterior. Lo que importa és que estigui dins. I encara no està dins del tot. No. Encara no està dins del tot. Però va, saqueu-ho ahí fort, va. Butis, margarita, una butifarra.
Bona, Bruti. Agarra. Veritat que sí, baraja. Veritat que sí. Portes 10 minuts. 17.000 quilòmetres de Ara, uno queda a Madrid, amb botins, mentre l'altre apreta el cordonet. I com s'apreta el cordó, eh? Ah. No, del dos inútil. Ah. Apretes y tires de dos. Però, apretes el botó. Abuelo, més difícil ja ho he fet. Joder, apretes el botó, tío. Però que habla merda està dins. Ole, això pareix que no, però és difícil, eh? No intenteu fer-ho no intentéis hacerlo en casa. Hasta que no te... Eva, no intentéis hacerlo en casa. Morirán. Y la forma de igual. A veure, porque ahí... Aquesta forma... És perfecte, ja podem? Mira, más o menos. Ale, ja.